Ho hem explicat només començar. El secretari general de les Nacions Unides defensa crear una agència internacional que supervisi el desenvolupament de la intel·ligència artificial. Això quan avui el Parlament Europeu comença el debat per aprovar la primera llei que impulsi i controli la intel·ligència artificial. Però si alguna cosa ha marcat aquest curs escolar que acaba d'aquí només uns dies, pels més petits és la irrupció justament d'aquestes noves aplicacions d'intel·ligència artificial generativa. Molts estudiants han adoptat aquestes aplicacions amb entusiasme i confessen que les fan servir per elaborar tota mena de treballs. Això és el que li explicaven, de fet, fa només uns dies, alumnes de segon de batxillerat a les portes de la selectivitat a la Cristina Macias. L'últim cop que la vaig fer servir va ser per fer un exercici de filosofia, on vaig treure un 9 i em va servir per la nota. Va treure un 9? Vaig treure un 9. Tu o la màquina? La màquina. Però clar, la professora es pensava que era jo. A història, per un projecte, perquè no tenia molt de temps i necessitava informació. I el profe no et va pillar? No. Al meu institut ens feien fer redaccions cada setmana i com a vegades no tenia ni idea de què fer-ho, agafava el ChatGPT i doncs allò m'ho feia. I no es pillaven? No. Bueno, crec que no, no ho sé. M'ajuda per agafar idees. Idees o directament agafar el text? No, idees. És una mica de també orgull propi, no? Jo només per un poema en català, per català. I el va fer bé el poema? Sí, ho vaig fer bé. Vaig treure un 8, crec. Tu? Tu no. La màquina, però és el mateix. No s'ha donat compte la profe, així que... O sigui, algunes coses sí, però per altres no té tota la informació o és informació que no està actualitzada i no és del tot fiable. Crec que és molt més ràpid buscar el ChatGPT o alguna cosa, una altra intel·ligència artificial que no buscar-ho a internet, que has d'anar a 1000 webs i tot això. I no et preocupa que tu deixis d'aprendre alguna cosa? No, perquè poso tota la informació que vull que surti i ho redacta tot. Jo no l'he fet servir mai, però sí que em plantejo fer-lo servir d'aquí a l'any que ve. No l'he fet servir perquè al meu col·le els profes utilitzen uns programes per detectar el ChatGPT. Crec que soc més d'utilitzar un llibre i de buscar la informació en un llibre i a mi tot això de la tecnologia, o sigui, com que no l'entenc, jo el mòbil l'utilitzo molt poc, l'ordinador també. A mi m'ha salvat el curs de geografia perquè no he fet res i m'ho ha fet tot el ChatGPT. I els exàmens? Els exàmens, sí, una mica, he estudiat una mica i ja està, però era bàsicament projectes, assignatura, i m'ho ha fet tot, i m'ho ha fet molt bé, i estic molt contenta que hagi sortit, perquè m'ha salvat... No has après res? No, però com tampoc faig la selectivitat de geografia, em donava igual. Jesús Pastor, professor de fotografia a la Universitat Autònoma, a l'Abat Oliva i a l'Institut de Formació Professional de la Mare de Déu de la Mercè de Barcelona. Això és el que fan els teus alumnes? A mi m'encanta veure que els alumnes, com sempre els joves, van ràpid i és el que han de fer. Si tenen una eina que fa la feina, doncs que l'eina la faci. Una altra cosa és que els docents ens hem d'adaptar i hem de veure quines noves metodologies o quines tasques els hi posem per sortejar una mica aquesta problemàtica. Però que els joves, nosaltres, quan érem joves, el rincón del vago o buscar a la Wikipedia, buscar a Google, o sigui, sempre la via més fàcil la buscaran. L'aprenentatge no és només fer redaccions, no? L'aprenentatge és una cosa molt més complexa i els profes el que hem d'espergonar una mica i d'estimular és la curiositat, les ganes d'aprendre. Tenim molt per fer. Miquel Àngel Prats, professor de Tecnologia Educativa a la Universitat Blanquerna, bon dia. Bon dia. És un problema que acabem de sentir o no? Vostè què creu? Home, hi ha dues qüestions. La primera és la utilització de la intel·ligència artificial per part dels docents i l'altra qüestió té a veure amb la utilització de la intel·ligència artificial per part de l'alumnat. Llavors, la intel·ligència artificial utilitzada per part de l'alumnat sense criteri, per tant, sense donar potser tot un seguit de recomanacions i orientacions, doncs, home, diguéssim, pot ser un problema, pot ser un problema, perquè en aquests moments hi ha un Far West a les escoles i en els instituts, entre altres coses perquè els docents en aquests moments probablement tampoc estan del tot formats, tampoc tenen en aquest sentit, doncs, no coneixen les eines, no saben ben bé com funcionen. Per tant, esclar, la tecnologia ha vingut molt ràpid, des de la Puríssima que es va d'alguna manera implementar totes aquestes eines
hi ha hagut una velocitat vertiginosa. La Puríssima vol dir desembre passat, Des de desembre, des del 20... Sí, des de la Puríssima, exacte. Per tant, hi ha hagut una quantitat d'eines extraordinàries que fan multitud de serveis, no? Per tant, esclar, els docents cal que facin un esforç ara, en aquests moments, suplementari per posar-se a les piles i a vegades costa, no és fàcil. Vosaltres dos feu servir les vostres classes intel·ligència artificial? Cada dia. Sí. Cada dia? Sí. Cada dia... Constantment des d'aquell pont, però clar, el dilluns ho vaig portar a la classe i els hi vaig ensenyar als meus Si us en recordeu de la data exacta en la qual la intel·ligència artificial a va donar el moment fric i vaig estar allà, com molta gent, a Twitter, al·lucinant, i el dilluns ho vaig portar a classe i des de llavors molts dels meus alumnes utilitzen. Clar, si jo ho sé utilitzar, no té cap sentit que jo no vulgui el millor pels meus alumnes. Vull dir, si jo veig que una eina és brutal, no els diré, no, mira, espereu que jo l'utilitzaré però vosaltres no. Jo la vaig compartir a la classe i molts alumnes la utilitzen des de llavors, d'altres els hi està costant. I el que hem fet durant aquests mesos és aprendre junts, tant en ChatGPT com jo a fotografia, en Midjourney, amb generació d'imatges. També hi ha coses de creativitat, hi ha un punt que tot és possible amb la creació d'imatges que és molt brutal. Miquel Àngel, tu la utilitzes i crec que a més ens has portat una demostració, per exemple, de dues aplicacions, una que es diu Gamma i una altra es diu Flicky, ho he dit bé? Efectivament, sí. I què fan aquestes dues aplicacions? Mira, en el nostre cas, com que jo estic a formació inicial del professorat, sobretot també la utilitzem perquè puguin veure la potència, com us deia, és a dir, també a l'hora d'utilitzar-ho amb els alumnes. Per tant, en primer lloc, cal que el professorat sàpiga, en aquest cas, com s'utilitzin, com per després pensar amb seny, diria, amb una mica de criteri, cadascuna d'aquestes eines. Una d'aquestes és Gamma. Aquesta és una eina que, quan et dones d'alta i entres, et permet generar de manera molt senzilla una presentació com el que podia ser de diapositives, d'un tema qualsevol. Per exemple, aquí hem triat els pirates del segle XV. Els pirates del segle XV, com podria ser de manera curricular de qualsevol temari. I en aquests moments t'està generant la presentació automàticament. Per tant, et genera l'índex. Mira, tan ràpid, això en uns instants ho tens fet. Exacte, efectivament, d'acord? Esclar, això, ara imagina't, si no li poses una mica de criteri, clar, l'alumnat automàticament agafa, ho posa... I t'ho entrega així. T'ho entrega així. Clar, però si a més som capaços de donar tot un seguit d'estris o de mesures, de dir, escolta'm, vols dir que l'índex que t'ha generat és correcte? Vols dir que les dades que t'ha posat són les adequades? Per què no seríem capaços de millorar la presentació? Per què no seríem capaços d'augmentar alguns dels temes que hi ha aquí? I, per tant, probablement allò que et genera la intel·ligència artificial sigui un pretext i una excusa, en aquest cas, per buscar més informació. Això és l'altra aplicació, Flicky. I aquí què aconsegueix l'alumnat que el fa servir? O qui sigui. Això et genera un vídeo. Et genera un vídeo a partir d'un tema que tu també li demanes. O sigui, no una presentació de diapositives, sinó un petit audiovisual. És a dir, que podria ser exacte. Sí, per exemple, la notícia... I a més narrat i en català. I en català, que això és important també perquè... Efectivament. Per tant, tu li afegeixes exactament el mateix. Els paràmetres? Exacte, entres els paràmetres. També li pots dir, doncs vull un vídeo directament que sigui tutorial o vull un vídeo que sigui motivacional. I ell automàticament et va creant les diapositives, et va creant el text i tu pots anar modificant en cadascun dels paràmetres que tens aquí sota cadascuna de les frases o les paraules. De manera que ell, en aquest cas l'aplicació, et permet, en aquest sentit, canviar... Sentim una mica, perquè hem dit que aquest genera un vídeo, això és el que aquesta veu també artificial locuta d'aquesta qüestió dels pirates del segle XV. Saquejant or, plata i altres objectes de valor. La infame República Pirata va ser un centre per a aquests espadats. O sigui que aquesta veu no és la de l'alumne que presenta el treball, sinó que és de... És de la intel·ligència artificial. I això en fotografia també passa. A fotografia pots generar imatges de qualsevol tipus, que a banda que el món professional serà un repte, a fotografia de producte, a fotografia de moda, jo crec que per l'alumnat també és molt interessant les infinites possibilitats, el crear mons inimaginables com a petit joc. Jo crec que al final l'eina
és molt interessant i fa moltes coses i tal, però el que hem de donar, com sempre hem fet a les aules, és criteri, no? I generar curiositat. Però aquest criteri qui el marca? Perquè, per exemple, nosaltres hem explicat, hem sentit abans el secretari general de les Nacions Unides, Antoni Guterres, que n'ha parlat. Avui al Parlament Europeu es comença a debatre i es vota demà la primera llei que ha de posar una mica d'ordre amb això d'intel·ligència artificial, que fa només uns mesos, i diria que és la qüestió en la qual l'Eurocambra s'hi ha posat més ràpid, no? Entenc que també sabent el que pot abastar això. Clar, però el criteri l'hem de construir. Els alumnes que han sortit abans parlant, algun deia, ja, però a vegades la informació que surt no és real, a vegades et dona dades errònies. O sigui, també, igual que internet, no tot és la realitat, doncs vivim en una societat amb molt soroll, cada cop més ràpid, i els joves s'han d'adaptar. I els profes, evidentment, ens hem d'adaptar. Clar, probablement un dels primers criteris, o un dels 3 primers criteris, crec jo seria molt interessant. La primera és, escolta'm, si has fet algun treball que has utilitzat aquestes eines, sigues honest. I per tant ja comencen a sortir alguns primers documents que de seguida et diuen això ha estat utilitzat amb intel·ligència artificial. Per tant, que puguis etiquetar que allò has utilitzat intel·ligència artificial. Això, aquesta casa, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, els mitjans públics del país, en les notícies que estan generades en el nostre portal, al 324.cat, ho adverteix, no? Fem una cosa... Clar, vosaltres heu fet alguna cosa de la feina nostra? Diguéssim, no sé, Estefania, tu alguna de les teves columnes l'has tantejat primer, aviam alguna d'aquestes aplicacions com te l'escriu o no? No, mai. A més, jo sóc una persona bastant analògica. No m'entenc amb la tecnologia. És més, he intentat descarregar-me aquestes apps i no me n'hi han sortit. La veritat que no, però deixa'm dir que amb el tema de... Sí, realment, jo sóc allò que se'n diu una vieja joven. Jo tinc amics que són professors i crec que de vegades ho plantegem en termes de... És impossible que els professors detectin això. Crec que l'avantatge és que ja hi ha una quantitat de gent que ara és mestre, és professor en universitats, que s'ha criat en entorns digitals i se n'adonen, perquè a mi amics meus m'han dit que se n'han adonat quan algú els ha intentat colar un treball amb intel·ligència artificial, així que suposo que és la forma potser preventiva, que ja tenim una generació formada en entorn digital. Nosaltres hem parlat amb el Departament d'Educació per saber quina és la seva política sobre l'ús d'aquesta intel·ligència artificial en l'ensenyament públic. La Generalitat és contrària a prohibir-ne l'ús perquè creu que pot ser una eina molt efectiva, però també recorda que les escoles i els instituts tenen autonomia per adoptar les seves pròpies decisions. I també hem parlat amb diversos centres públics de primària i secundària i la majoria ens expliquen, Cristina Macias, que no hi ha un protocol clar sobre com utilitzar aquesta intel·ligència artificial a les aules. En canvi, sí que s'ha començat a utilitzar diverses d'aquestes aplicacions en graus de formació professional i aquest és el cas del cicle formatiu de grau mitjà de disseny gràfic que s'imparteix aquí on ets tu, a l'Escola d'Art de Vic. Exacte, bon dia, Ariana. I de fet nosaltres ara estem en una classe de batxillerat artístic, perquè en aquests centres fa cicles formatius de batxillerat artístic. A veure, bon dia a tothom. Qui de vosaltres ha fet servir la intel·ligència artificial per treballar? Què has fet? Jo vaig fer una cançó per la meva iaio. Li va agradar? Sí, estava prou bé. Estava prou bé. I tu? Jo el vaig utilitzar per fer la portada del treball de recerca. Què li vas posar? Llindar? Sí, i va sortir això. I t'agrada? Sí, m'encanta. Ho donem per bo, Ho donem per bo. Continuem preguntant. Veig també alguna pantalla oberta amb alguna... No sé si és fotografia, dibuix. Tu què li vas demanar? Bueno, doncs jo estava provant el generador d'imatges i, per exemple, en aquest cas li vaig demanar un cowboy a sobre d'una aspiradora. I quines opcions et va donar? I em va donar, doncs, això, diverses opcions. Sí? I això què és? Aquest és un... Li vaig demanar una estàtua d'en Darth Vader lluitant contra un samurai. I qui va guanyar? Doncs no ho sé, no em va donar el resultat. No vam tenir el resultat, sí que tenim la fotografia. A veure, parlem amb el professor, amb en Joanot. A veure, Joanot, tu, professor de mitjans informàtics, has incorporat la intel·ligència artificial i per què? Doncs sí, des del principi de curs, que va sortir el DALI, que va ser la primera aplicació de generar imatges, vam començar a provar-ho a la classe per saber com funcionava. I, per exemple, això és el primer que vam fer, que és un Golden Retriever jugant a futbol en un estadi. Això és el prompt, això d'aquí, que és on li poses la descripció del que vols, i et genera 4 imatges. Això era el principi. Per exemple, vam generar també un Mr. Bean fumant una cigarreta amb una caricatura en blanc i negre. I aquí quin és el mèrit de l'alumne?
El mèrit de l'alumne és la creativitat, la imaginació, saber descriure exactament el que vols i anar conduint la màquina perquè et faci el que tu vols, triar el que t'agrada i llavors perfilar-ho o millorar-ho amb altres aplicacions. Hi ha errors? Sí, hi ha errors, com per exemple, això va ser al principi, si ens hi fixem en les cares d'aquests animalons ja es veu que està mal fet, hi ha imperfeccions. I ho donen per bo els alumnes? Bueno, n'hi ha que sí, n'hi ha que no. Depèn del nivell de cadascun. Escolta, i et van un pas per endavant, ells? Amb coses sí, perquè, per exemple, vam investigar a la Futurepèdia, que és com una enciclopèdia on hi ha totes les aplicacions d'intel·ligència artificial actualitzades, i moltes les han explorat ells i han descobert maneres i aplicacions noves. És a dir, convertir l'aliada en aliada de la intel·ligència artificial. Escolteu-me, s'acosten les vacances i jo crec que tots en tenim ganes. Ariana, tu tens ganes d'anar a la platja, em sembla. A veure, hem demanat que et volem veure a la platja. A veure, hem triat una foto teva, que estàs guapíssima. No m'agrada gens això que has perpetrat, Cristina Macias? Sí, estàs guapíssima. Home, t'agradarà. Tu espera a veure el resultat. A veure, Jonot, en una platja. Aquesta seria una platja, sí, una altra i la tercera. Jo em quedo en aquesta. Però aquest vestit no m'acaba d'agradar. No, clar, és poc platxil, diguéssim. I què has fet? Què heu perpetrat? És poc, exacte. Jo faria... A veure, podem posar, Joanot, podem posar un vestit de flors, un vestit florejat, per exemple, per anar a la platja dient, per l'Ariana, per quan comencin les vacances. Ho hem de posar en anglès, això sí, Ho hem de posar en anglès. A veure, va, mirem les opcions que tenim. Ara m'estàs fent una fotografia fake, tranquil·lament. Cristina? No sé si m'agrada gaire, això. Home, t'estàs fent una fotografia... Clar que t'agradarà, ja veuràs tu. No, segur, el resultat t'hi veuràs. Jo crec que agafaràs les vacances abans d'hora, potser. No. Perquè, a veure, nois, us voleu veure l'Ariana amb vestit de flors? Sí, Molt bé. Mira, primera opció. Molt bé. M'agrada. Hi ha diverses opcions. M'agrada. Segona opció. Sí, també. Sí, també? Aquest és el meu estil? I tercera opció? Ui, vestit de núvia gairebé, No. A veure, quin us agrada més a vosaltres? Ja està. El primer? El primer, gràcies, nois i noies. I Cristina Macias. No et pagaré el cafè avui, no et pagaré el cafè, me'n deus un tu. Gràcies, companya, una abraçada i també gràcies a aquesta escola de Vic que ens ha permès entrar a l'aula per veure com utilitzen aquesta intel·ligència artificial que molts, diguéssim, situem en el futur i no, és el present. Escolteu una cosa, jo us volia preguntar, clar, si la intel·ligència artificial prepara les classes, si corregeix els exàmens, si defineix l'estructura d'una avaluació, on queda la figura del professor, Jesús Miquel Àngel? Nosaltres estem amb l'alumnat, que és el que hem de fer. Vull dir, el que no fa la intel·ligència artificial i no ho farà mai és totes les coses subtils que passen a les aules, totes les necessitats que tenen els alumnes, totes les qüestions personals, de dinàmiques de grup, de cohesió del grup, les capacitats claus. Hi ha moltíssimes coses a les aules, molt més enllà de l'Excel. Vull dir, jo li faig un monument a ChatGPT si m'ajuda a fer Excels i a treure'm les rúbriques i a treure'm paperassa i puc estar amb el que a mi m'agrada, que és l'alumnat. Isabel, com ho veus tot això? Jo estic molt a favor perquè tinc una croada en contra de l'Excel, però ja és... Tu, que sempre treure l'Excel de la teva vida, em sembla fantàstic. Però ja és personal. Nosaltres al diari havíem, des de la Puríssima, que hem fet proves, hem tastat coses, hem fet experiments, també hem mirat per la nostra pròpia supervivència, no? És allò de dir, prova, a veure, fes-me un article sobre això a l'estil de la Isabel García Pagán, i no surt. Evidentment, a l'estil de l'Enric Juliana surt menys, o sigui que hem pensat que igual encara podíem sobreviure uns anys més, diguéssim. Però és evident que és una eina. És que és una eina superxula. És a dir, tu ho has dit bé, estil García Pagán, estil no sé què, o estil Ana Gómez, allí no et sortirà. Ara, per tu fer una notícia, o per nosaltres, ja que parlem del moment del periodisme, una notícia de coi, quan, com, qui, i amb el background, amb allò que ja està escrit prèviament del pantà de Rialp, la història del pantà de Rialp, no cal que ara truquis amb algú per dir, escolta, que Nanche va inaugurar quants hectòmetres, etc. Això ho tens a la Wikipedia, ho tens a la intel·ligència artificial i t'ho fa. I llavors tu t'has de dedicar al moment, a lo que és el periodisme, al que és explicar coses noves. Les coses velles ja te les expliqui algú. Ferran. I jo ho aplicaria a qualsevol. És una revolució com la industrial, ens canviarà la vida, però jo crec que si la sabem utilitzar bé, ens la canviarà per bé.
Sí, jo crec que a mi l'ensenyament és el sector que menys em preocupa. Espero que professors i professores no perdin massa el temps en fer de policies i buscar què s'ha utilitzat i no sé què, i el gastin en redefinir el model educatiu, com s'ensenya, quins són els coneixements bàsics, que van variant en el temps. I formant-los com a persones, que també si aquí preguntéssim com se fa una arrel quadrada o si algú sap alguna cosa d'àlgebra de Boole, segurament cap de nosaltres, jo sí perquè ho vaig haver d'estudiar, però la immensa majoria de la població no ho sap fer, i si mai ho necessita hi ha una cosa que es diu calculadora, que és evident que les matemàtiques han evolucionat a partir d'una cosa que es diu calculadora i després han arribat als ordinadors i després han arribat tota una sèrie d'avenços que no són aliens a l'ensenyament. Per tant, a mi això no em preocupa. S'han de redefinir els coneixements bàsics i s'han de redefinir com el professorat testa que l'alumnat els pugui anar incorporant. Ara, a mi el que sí em preocupa i moltíssim són els efectes de la intel·ligència artificial en dos àmbits, en la manipulació social. El social scoring que es diu, per exemple, el seguiment. És molt preocupant i aquí és on els límits que veurem si som capaços de marcar límits o no, i en l'àmbit laboral, que a mi em sembla que això no és com la revolució industrial. A mi em costa molt de veure com es resitua com es resituen tots els llocs de treball que la intel·ligència artificial està destruint i destruirà. Per exemple, fèiem referència al tema de la fotografia. No acabo de veure com es resituen els milers de fotògrafs que es poden quedar sense feina si les empreses de publicitat, els propis diaris, nosaltres, quan necessitem una fotografia de recurs, no necessitem aquests fotògrafs perquè la generem artificialment. Amb molts avantatges respecte al dret d'autor, respecte als costos, respecte a moltíssimes coses. Últim minut. Miquel Àngel Prats i Jesús Pastor, us demano per justament aquesta regulació que avui es comença a debatre a l'Eurocambra. És necessària i en quins àmbits? Aviam, en primer lloc, jo crec que és important tenir en compte el següent. És a dir, tot això, si la tecnologia un altre cop ens posa o ens interpel·la el rol docent. I què vull dir amb això? Vull dir que, en el fons, et qüestiona exactament què és allò pel qual val la pena estar amb els teus alumnes a classe, de forma presencial. Per tant, de quina manera els pots atendre individualment, de quina manera pots, d'alguna forma, socialitzar i de quina forma també pots treballar amb ells l'autonomia, és a dir, com personalitzar l'aprenentatge. Per tant, això et torna a qüestionar, d'alguna manera, el què. I en segon lloc, jo crec que hi ha qüestions que tenen a veure amb com està funcionant també tot. Això està sent molt incipient i, per tant, en aquests moments, el fet de la pregunta, del prompt i tot plegat, té molt a veure amb com interrogues les intel·ligències artificials, la creativitat amb tot això, amb com treballes aquesta part, diguéssim, d'aprenentatge, en aquest cas amb els alumnes. Jesús. Jo crec que el tema de la manipulació social a Ruanda es va fer un genocidi escoltant la ràdio. Vull dir que el tema de la manipulació social, senyalem les eines i el tema som els humans. I a l'educació, clar, parlàvem del nivell de lectura de l'alumnat. Clar, no sé quanta gent va amb llibres pel metro. Els joves són destil·lats nostres, igual que la intel·ligència artificial és un destil·lat de tot el sesgo que tenim nosaltres com a societat. Llavors, el tema serà aquest, com nosaltres volem que la societat evolucioni i els joves som nosaltres, no és una cosa externa. Bé, agraeixo a tots dos, a Miquel Àngel Prats i també a Jesús Pastor, que hagin vingut avui aquí a explicar-nos una miqueta més de què va això de la intel·ligència artificial i especialment en l'àmbit educatiu. Que vagi bé. Fins una altra.